doncs, aquest vaixell, aquesta ciutat flotant que s'assemblen tot i a per tot el Titanic. Algú en algun lloc li va parlar d'en 900. Li havia dit alguna cosa com aquell és el més gran, el pianista més gran que has tocat mai al món. La tenia una bona història. Ell era la seva bona història. Tremenda, bonica. Tal com era la música, quan al mig de l'oceà tocava el piano màgic en Danny Woodman, Teddy Rimon, 1900, el pianista més gran.